La Generalitat ha comprat la nau de talles del port de Sagunt per més de 3 milions d'euros, a part del lliurament d'una finca paterna valorada en quasi 800.000 euros. Este és l'acord al que ha arribat el president Jimo Puig, la presidenta de la SEPI, propietària de la nau, el conseller Vicent Marçà i l'alcalde de Sagunt, Francesc Fernández. El final d'un procés, un procés que siempre nos gustaría que hubiera sido más sencillo, saben que durante muchos años ha estado absolutamente atascado este proyecto, finalmente eh, la inversión que hicieron en su momento los ciudadanos, que finalmente son quienes eh, nos, nos deben importar siempre, pues finalmente eh, va a ser un activo para la cultura. va ser un actiu per a Sagunto i va ser un actiu per a la comunitat valenciana. A més iniciatives de bloquejar la situació d'un edifici de 10.000 metres quadrats, la titularitat dels quals era de l'Estat i l'usufructe d'autonòmic. A partir d'ara, el seu contingut serà completament cultural i es convertirà en un actiu més a la comunitat. I a més, el seu interès serà general. Perquè, efectivament, eh, per a això eh, estan les infraestructures, perquè realment, finalment, sirvan a l'interès general, a la cultura, al desenvolupament social, al desenvolupament econòmic. El cap del Consell assegura que desitja continuar en el camí del diàleg entre les administracions. Per aquest motiu s'ha demanat que s'avanci en el parc empresarial Parc Segund 2 i ha reivindicat el paper del sector públic empresarial així com la importància de la col·laboració públic-privada per a l'activitat econòmica.